Estimada Doris, aquí em tens al teu servei. No és que sigui estrafolari, és que sóc l'espantaocells. Només hi ha un problema, no tinc ni un dit de cervell. El meu cap serveix només per adorir un capell. Estimada Doris, jo seré el teu servidor si aconsegueixes treure'm la meva tristor. Estic fet de llauna, ja ho veus, sóc com un robot, perquè dins la llauna no he pogut trobar-hi un cor. Estimada Doris, sóc el teu fidel servent. Ensenyo les urpes, però no en tinc res de valent. Des que jo vaig néixer, gairebé tot em fa por. Malgrat les dents llargues, ho sóc tot menys un lleó. Estimada Doris, hem de trobar el mag 2. Amb la seva màgia pot fer de les pedres or. Volem